Mots encreuats i més és un programa indicat per a nens amb dislèxia, amb dificultats de lectoescriptura o per a nens que vulguin augmentar el seu vocabulari d'una forma divertida i motivadora. Està recomanat per a nens d'entre 5 i 12 anys. El podem trobar disponible en moltes llengües, entre elles en castellà i català. Abans de començar, anirem a crear un perfil fent clic aquí. Posarem, per exemple, el nombre de Pau. En total existeixen 700 encreuats ja fets, encara que es poden crear de nous. Poden completar-se a l'ordinador o en paper, ja que es poden imprimir. Existeixen 4 tipus de mots encreuats, que són aquests. En el primer ens apareix el dibuix i hem d'escriure quina paraula representa. El farem lletra a lletra. O, c, foc. Escoltem el so de la lletra en comptes del seu nom i ho podem canviar si fem clic aquí. Fent clic en aquestes 4 opcions, escoltarem el nom de la lletra. R, E, M, rem. Si no sabem quina és la paraula que representa aquest dibuix, podem fer clic en ell. Sol. S, O, L. Sol. A. Far. E. Mel. Per fer un encreuat diferent, farem clic en el botó vermell per sortir. Aquí ens apareix uns dibuixos, aquí a baix, i hem de descobrir on estan les paraules. Per exemple, hem trobat rem. Far. Foc. Sol. Mel. En aquest tipus d'encreuat podem trobar la paraula escrita i hem de desplaçar el dibuix al lloc on correspongui. Foc. Far. Sol. Mel. Rem. Per últim, trobarem aquest encreuat en el que hem de completar les lletres que falten. Far. Foc. Sol. Mel. Si volem imprimir el mot encreuat, haurem de fer clic en el botó de la impressora. Existeixen 3 nivells de dificultat, que van d'esquerra a dreta. Aquests són una mica més complicats i aquests són els més difícils. Per sortir farem clic en el botó vermell